Sóc allò que molts de vosaltres coneixeu com un pobre mame mimo músic de carrer. Bé, millor dit, un pobre mame mimo músic de transport públic. Cada dia m'aixeco, em preparo, agafo el meu instrument i m'endinso sota terra per intentar que la meva música faci menys feixucs els desplaçaments de la bona gent de la meva ciutat. Però això no ha estat sempre així. En un altre temps, en una altra realitat que ara queda molt lluny, vaig ser un altre tipus d'artista. Just quan havia acabat els meus estudis superiors a l'ESMUC, vaig tenir la sort d'aparèixer en un programa de televisió d'àmbit nacional amb el meu grup. A partir d'aquí, tot va anar ràpid. Potser massa i tot. La fama, l'èxit, els diners, les dones, més dones, encara més dones, i llavors la follia. Era bo, estava bo, la gent m'admirava, el meu art els feia oblidar les seves insulses vides i jo, cada vegada, els veia més lluny des del meu altar fet de notes i compassos. Llavors em vaig cansar. Em vaig trencar per dins i vaig renunciar a seguir amb la meva vida de semidéu. Els perquès? Encara avui en dia no els sabria explicar, però no és quelcom que m'amoïni gaire. Potser no hi va haver cap raó concreta. Potser van ser masses... No importa. El que sí importa és que ara sóc feliç així, sent aclamat pels viatgers anònims que cada dia omplen els espais buits que hi ha entre la meva música i els seus cors, hàbits d'emocions. M'alegro de fer-los feliços. El meu art és el meu regal per tots ells. Sé que encara sóc bo. Sé que ells també ho saben. Sé que només sóc un pobre mimo músic d'allà on calgui que hi hagi un. Feixista, franquista,